Per què has tardat tant en agafar-me el mòbil? On estàs? Amb quins amics? Vaig anar a replegar-te que vull veure't. Per què no m'has avisat que havien xics en aquella reunió? Dona'm la mà. Per què no em dones la mà? Qui és eixe? Per què et mira? Al final vaig a pegar-li, No li hauràs mirat tu, no? Què passa? Que t'agrada un altre o què? No m'enganyes, no em mentisques. Mira'm quan et parle, que em mires. Amb qui parles? Dóna'm el telèfon que vull veure'l. Hauries de deixar de juntar-te amb aquella amiga teua, saps? A soles vol separar-nos, i el nostre és per sempre, perquè t'estime, i et vull a soles per a mi. Que em dones un bes, que no m'apartes la cara, ets meua, t'enteres? I si no ets meua, no ets de ningú. Canvia't de roba, i no t'ho dic 2 vegades, deixa de provocar. M'has planxat la roba? Has fet el menjar? Neteja, que és el que tens que fer. Lleva't eixe pintallavis ara mateix. Deixa de maquillar-te, que pareixes una... No em fiques nerviós. No em fiques nerviós, que va ser pitjor. M'estàs ficant tens. Perdona'm. No ho tornaré a fer, t'ho promet. Et promet que vaig a canviar. Calla't. Estic parlant amb els meus amics. Què et creu que ets per a parlar-me davant d'ells? Perdona, el que parlava no era jo. Saps que no sóc així. Per què t'enfades? No pots enfadar-te amb mi. Sóc el que més t'estima i per això et protegisc. Et pareix bonic? Què fas? Amb qui parles? Estàs en línia i no em respons. Què fas així sense el meu permís? Els homes i les dones no poden ser amics. Si em tens a mi, per a què vols a ningú més? Com em deixes faig una bogeria, T'ho jure, que em facis cas. No aprens mai? Estàs gorda, i si em deixes, ningú et voldrà com jo. Jo t'estime de deberes. Ho faig sempre tot malament. Calla't la boca. Que no em dugues la contrària. Em té igual el que digues, ets una inútil. Si no m'estimes, em mate. Si no m'estime, et mate.